En Granier tenemos claro el significado de nuestro nombre y queremos que tú también lo sepas. Tanto mi equipo como yo sentimos recompensado nuestro esfuerzo. La situació sanitària actual va empitjorant dia a dia. Els contagis es multipliquen i arriben a dades de les pitjors que tenim en mesos. És per això que el proper dimecres el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha convocat els presidents dels governs autonòmics per analitzar la situació sanitària i mirar de prendre mesures restrictives per aturar o almenys intentar-ho fer aquesta sisena onada. Un dels actes més multitudinaris que hi ha a Sant Andreu de la Barca és, sens dubte, la cavalcada de Reis. A dia d'avui, Sant Andreu manté el format presencial. Nosaltres, en principi, la nostra idea és fer la cavalcada eh, tradicional, eh, com us vam avançar, no fer l'espectacle d'arribada, que això sí que a l'Avinguda Constitució doncs, aglomera molta gent. La nostra idea és fer una rua per tota la ciutat, per tant, la gent pot veure la cavalcada des dels seus barris, no s'ha de concentrar en un lloc específic, no? per això no fem l'arribada, i eh, la idea és, de moment, mantenir aquesta, aquesta situació, o sigui, aquesta proposta. Les entitats estan treballant, s'està fent com de forma habitual, però, evidentment, com has dit, estem a l'espera les espera de qualsevol novetat. I, però sempre hi ha plans alternatius. Cas de suspendre's aquesta cavalcada... En aquesta situació ens hem acostumat a, a tenir eh, opció A, B i C, pràcticament. No? En aquests últims mesos, en aquest any i mig, sempre hem tingut el que volem, el que ens agradaria, després el que es pot, i després el que es pot dins de la, de la situació. En no? el pitjor dels casos, no? tornaríem a la, al format online, a una ar arribada online... Una cavalcada que anula la tradicional arribada a l'espectacle no es farà, però sí que posa en dubte ara ja l'entrega de cartes al final de la mateixa per la quantitat de gent que es pot arribar a congregar. Aquesta és la part que també hem de veure si finalment la situació ho permet. No? La nostra idea és, sí que és veritat que les, la gent que s'acumula a l'arribada és molt, molt, molt més superior a la que dona la carta al final, perquè al cap i a la fi estarem tres dies amb els cartells reials en el teatre, que aquest any doblem de dos a tres, i amb cita prèvia, també per garantir distàncies i, i facilitar a la nostra, a la nostra ciutadania que pugui accedir. Ara, el que sí és segur és que els Reis d'Orient arribaran a Sant Andreu sí o sí. Els Reis arribaran, hem parlat amb ells, han sentit que arribaran a Sant Andreu de la Barca, que és un poble que els encanta, que a més a més tenim uns nens i nenes que són fabulosos, que es porten molt bé, eh, que porten molts regals, i sí, d'una forma o d'una altra, els Reis arribaran a la nostra ciutat. Així ho ha confirmat el regidor de Cultura, Juan Pablo Béas. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.